parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Defensem la Terra, té la paraula la diputada senyora Laia Estrada i Canyón. Senyor Illa, li van agradar els càntics d'independència al Palau de la Música l'altre dia? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Els vaig respectar, tothom sap, em sembla que també vostè, que jo no sóc independentista, però jo respecto tothom, espero que vostè també ho faci. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Laia Estrada i Canyón. Els va respectar, no li quedava un altre. En tot cas, jo li he preguntat si li van agradar, no ha dit res, no li van agradar, és evident, vostè és un espanyolista, com bé va demostrar, fotografiant-se i manifestant-se al costat de tota la ultradreta després de l'1 d'octubre, a anys llum d'aquell PSC catalanista i que era capaç de reconèixer el dret a l'autodeterminació, però sobretot no li van agradar perquè trenquen amb l'aparença de normalitat institucional que vostès tant pregonen. I per vostès aquesta normalitat institucional equival a dir que aquí ja no tenim cap conflicte polític i això és fonamental perquè respon a les demandes que li està fent el poder econòmic, que és estabilitat. Mirin, en aquest sentit hem de ser honestos, la llei d'amnistia ha tingut un paper clau en tot això i malgrat les proclames apocalíptiques que s'han estat fent, la realitat és que aquesta llei no representa cap amenaça per l'estat espanyol, al contrari, va servir precisament per tancar en fals el nostre conflicte polític que veritablement va posar en escac el règim del 78 i és per això que s'explica que el Tribunal Constitucional probablement l'avalarà. Nosaltres no volem frivolitzar amb la repressió i ens alegra que s'hagi pogut alleugerir el patiment de les persones represaliades, però no ens enganyem. Aquesta llei en cap cas ha servit per aturar la repressió, primer perquè va deixar fora des d'un principi a molta gent, per començar el Pablo Hasél, i després perquè no s'està desplegant correctament. És molt eficaç amb els policies, el 40% dels amnistiats són policies, però és molt complicada pels independentistes. Tenim el cas de Carles Puigdemont, el cas de l'Adri de Badalona, el cas dels CDRs i molts altres, i a més no ha acabat amb les clavegueres de l'Estat que fan més pudor que mai. Però el que és més important, aquesta llei no ha servit per resoldre el nostre conflicte polític, que no ha desaparegut, perquè no ha anat lligada al reconeixement del nostre dret a l'autodeterminació. I, de fet, el que s'ha aconseguit és pacificar el país per la via del pacte a Madrid després d'haver desactivat el carrer i, a més, han aconseguit fins i tot canviar la reivindicació d'independència per pacte fiscal. Vostès són capaços d'haver fet una jugada mestra magnífica. Els felicitem, vostès, el PSOE. Però vostè deia que els conflictes polítics es resolen políticament. Què hi ha més polític que votar democràticament el nostre futur, senyor Illa? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Per mi la normalitat és que s'expressi la pluralitat de la societat catalana. I jo la respecto. I no m'enganyo, sé que a Catalunya hi ha gent, molta gent, que és independentista i té tot el dret de ser-ho i de defensar-ho políticament. I jo això ho respecto. I crec que és el que em toca fer. I també governo per aquestes persones que pensen això. N'hi ha que no ho som. També demano que se'ns respecti. És la pluralitat d'una societat que pot anar evolucionant, que passarà per moments diferents. Afortunadament, són els ciutadans els que ens assignen el pes polític, la representativitat política que tenim en aquesta cambra. I ho han fet, per cert, ben recentment. Això per mi és la normalitat. I jo no soc persona, ni ho pretenc ni ho soc, de cap jugada mestra ni de res de tot això. Jo soc persona de treballar amb constància, de tenir unes conviccions, d'estar obert a tots els plantejaments que puguin haver-hi, d'intentar escoltar i d'intentar fer avançar el país. Jo soc això. No esperi de mi cap jugada mestra, ni ho pretenc ni crec que sigui capaç de fer-ho. Però és que no ho vull fer. Intento que les coses millorin i intentaré deixar el país millor que me'l vaig trobar. Que, per cert, m'hagués agradat trobar-me una mica millor. Gràcies.